Aquest món nostre corre un perill molt greu. Vull que m'acompanyis a fer una expedició. Jo no sóc el meu pare. Era ell l'explorador. Ja sé que encara eres petit quan va desaparèixer, però ara només et tenim a tu. Senyor Crane, sóc un admirador Gràcies. del seu pare. Però es pot saber on som? Ethan, has portat el gos? Ho sento! És evident que som en un lloc inexplorat. Ostres. Pare? Pare? Avi? Sóc avi. Però què és aquest lloc? Els cingles són vius i l'aigua dissol la carn dels ossos. Tot el que hi ha aquí baix ens vol matar. Et fa res si et dic Bluff? És que fas cara de Bluff. Au! L'avi és una passada! No és una passada! Em vas regalar un matxet pel meu aniversari. Típic d'en Jaeger, Clay. Feia 2 anys. M'encanta aquesta reunió familiar, però espavileu-vos, que hem de salvar el món! I has de trobar una solució, si no estem perduts, perduts! Ho dius de veritat? No t'estic prenent el número. Això no m'ho esperava.